Benvinguts i benvingudes al Centre d'Estudis. Avui feia temps que no veien una sala tan plena, i és un tema per parlar i per felicitar-nos. Avui la presencialitat, avui en l'època de les comunicacions i de l'online, és molt cara. Hi ha d'haver una cosa important, una cosa en sentit, per tenir tantes persones present. Avui ho és. Fa una setmana, 10 dies, van començar a preparar un congrés que és molt estimat aquí al CEFE, perquè té a veure amb el que fem, que és el tema de formació i aprenentatge, que és el congrés EDO, que ho farem al maig del 18. Estàvem mirant tendències de temes que en formació, en aprenentatge, són importants per a les persones, a totes les organitzacions d'aquí i de fora, internacional. I veiem una cosa, que avui ja està a totes les organitzacions, que avui el que és tendència i el que ninguna cap de les organitzacions no es pot permetre, estem parlant d'organitzacions privades, d'organitzacions de primera línia, no es poden permetre prescindir o no tenir en compte o no valorar el coneixement intern. Fa ara exactament, per aquestes dates, 12 anys, estem parlant del 2006, vaig agafar el primer programa que van inaugurar el que seria el cicle aquell de coneixement intern, que coneixement com el treball col·laboratiu, programa compartint, i la primera jornada va ser la vostra, la de treballador social, i en aquella època parlaven identificació, avaluació i revisió d'eines per a la praxi del treballador social. Va ser una jornada que va començar tota una manera d'entendre la formació i que consistia en valorar el coneixement que tenen les persones i a partir d'aquí crear nou coneixement i transferir-lo. Avui no s'entén el creixement professional de cap professió sense tenir en compte aquesta premissa. És important, molt important, el que la gent ja sap, el que ha pogut interioritzar, construir de coneixement per part dels caps, dels mànagers, dels directius, forçar, reforçar, impulsar aquest coneixement. Avui la gran dedicació que ha de tenir el directiu, efectivament, és gestionar el negoci, però sobretot impulsar que les persones són les que tenen la responsabilitat d'anar una mica més enllà. I desconèixer això no està avui al món. I desconèixer això sense la part col·laborativa, perquè el coneixement individual és molt important, però el coneixement col·laboratiu és l'excel·lència organitzacional. I avui el directiu conscient ha de dir la meva primera responsabilitat són les persones que posin en marxa aquest nivell de millora, aquella millor versió del col·lectiu. I treballador social, quan arriba aquesta època, jo sempre dic, estem un grau més. I aquesta jornada, l'altre dia, abans de l'estiu, mirant en el Joan Pere quina orientació estaven donant, mirant avui com ha quedat, és una jornada excel·lent que explica per què avui hem tingut una assistència massiva. És una molt bona jornada. I n'hi ha una combinació excel·lent del que és el coneixement intern amb bones pràctiques, amb persones en primera línia, de les que tots tenim que aprendre i també, efectivament, en una dosi adequada de coneixement extern. La qual cosa això explica avui el que és la bona salut de la professió. I al final és persones que estimen la professió com sou vosaltres, sobretot dones que esteu en aquesta magnífica professió que és d'ajut i d'ajuda a les persones. A la qual cosa, jo només desitjo que tingueu una molt bona jornada. Gràcies. Bé, gràcies, Jesús. Bon dia a tothom. Benvinguts i benvingudes a aquestes dotzenes jornades de treballadors i treballadores socials del Departament de Justícia. Sens dubte, parlar de dotzena edició de les jornades, doncs penso que és un element que ja parla per si sol, no? I que demostra que aquesta actitud d'anàlisi i de reflexió està molt consolidada en el col·lectiu i molt interioritzada. I penso que aquest és un gran actiu justament per treballar la línia que comentava ara el Jesús.
En la nostra missió d'acompanyar els processos de reinserció de les persones, no hi ha dubte que el treball social i la feina dels treballadors i treballadores socials és clau i jo diria que és nuclear. No? És a dir, plantejar-nos la transició presó-comunitat sense tenir present doncs, el treball social seria impossible i per tant vol dir que és un treball bàsic. No? Afrontar el retorn a la comunitat, afrontar el treball i el suport a les famílies, afrontar en definitiva el treball amb els serveis comunitaris i també doncs, amb les entitats, és quelcom que ens demana a tots capacitat també de reflexió, de formació i anàlisi, i justament aquest és el sentit d'aquesta jornada. No? Penso que plantejar-nos això amb aquesta actitud de reflexió, d'anàlisi i de formació, doncs fa que millorem sens dubte la qualitat de la nostra intervenció i per tant l'atenció que prestem a les persones, als nostres usuaris. Quan mirava doncs, el títol i el plantejament que heu fet d'aquesta jornada i plantejar doncs, veure el sensellarisme, no? Penso doncs, en l'acord de govern de 20 de desembre de 2016, que sens dubte marcava unes línies estratègiques i marcava unes línies estratègiques doncs, que afecten a tots els departaments de govern, a totes les institucions, ajuntaments, entitats municipalistes, etcètera, etcètera, i que en definitiva és un bon full de ruta doncs, per plantejar-nos desenvolupar aquestes estratègies que marca aquest acord de govern. Parlar del dret a l'habitatge és quelcom més que parlar doncs, del dret a tenir un habitatge i és una qüestió doncs, emocional, evidentment, és una qüestió també d'autonomia doncs, personal, de responsabilitat personal i de mínims bàsics de dignitat per tirar endavant doncs, tot un procés de reinserció. Per tant, jo penso que estem plantejant una jornada amb un tema que val molt la pena aprofundir perquè és cabdal i bàsic en qualsevol procés de reinserció i de dignitat de les persones. No? Parlar del dret a la salut, parlar de l'accés al sistema sanitari, parlar de l'accés als serveis socials, o sigui, són línies estratègiques que sens dubte val la pena aprofundir d'una manera doncs, com la que heu plantejat aquí també, és a dir, amb una jornada doncs, on puguem posar en comú no només a nivell de l'àmbit penitenciari, sinó també doncs, amb ajuntaments i amb altres actors d'altres doncs, administracions, no només de Catalunya, sinó també de fora, que hi ha presència doncs, també del País Valencià, i penso que tot això és molt, molt important. No? Jo hi ha un tema que m'agradaria molt dir-vos i que és una obsessió personal que tinc, i no només meva, sinó també del meu equip, la Direcció General, de l'equip que conformem la Direcció General i els centres, i és el tema dels equips multidisciplinaris. És a dir, jo crec que tenim un gran instrument per desenvolupar el nostre model d'execució penal, que és els equips multidisciplinaris en els centres, i aquí hem de fer un gran esforç d'aprofitar molt aquest actiu, aquesta riquesa de que diferents col·lectius de professionals convergim en una mateixa missió. Penso que això a vegades ens costa, i ens costa des de la perspectiva doncs, de l'ego de cadascuna de les professions, no? I no ho dic pas per vosaltres, ho dic en general. No? Ens costa a tots, els juristes, els psicòlegs, els mestres, els pedagogs, els treballadors socials, a tots. Penso que hem de fer un gran esforç d'aprofitar aquest instrument dels equips multidisciplinaris, i en la Direcció General això crec que evidentment hem de saber donar resposta i canalitzar-ho bé, perquè sens dubte són un instrument molt potent doncs per avançar en aquesta qualitat de la nostra intervenció que dèiem. No? Jo apel·laria una mica que posem molt esforç en aquest tema. Jo no vull prendre-vos massa temps perquè hi ha un programa certament doncs, molt atractiu. Sí que el que vull és també agrair moltíssim els ponents que venen aquest matí doncs, a compartir amb nosaltres doncs, totes aquestes idees. Penso que hi ha ponències, totes elles molt, molt riques, molt interessants i segur que ens aportaran molt i ens donaran elements justament per aquesta reflexió que compartim. I només acabar dient-vos doncs, que expressar el meu reconeixement per la feina, per la molt bona feina que feu. Jo penso que tenim un sistema penitenciari a Catalunya amb un nivell professional molt bo i penso que això val la pena fer-ho. Però com dèiem abans aquí fora amb el Jesús, també la formació és una activitat per tota la vida i per tant per donar resposta als reptes que el dia a dia ens, als reptes i les necessitats que el dia a dia ens planteja, ens hem de formar i hem de seguir avançant. No? Per tant, agrair-vos moltíssim la feina i demanar-vos sobretot que no perdeu mai doncs, aquesta actitud justament d'anàlisi, de reflexió, d'avaluació i en definitiva una actitud de millora i sobretot sempre acabo els meus discursets parlant de l'element de la il·lusió. És a dir, jo penso que la il·lusió doncs, és un element, és un motor que ens mou
i que si algun dia el perdem acabarem sent tècnics o tècniques molt freds i que no el podem perdre mai. En definitiva, gràcies per la vostra feina i endavant amb la jornada.